Mireu amb nosaltres l'alcalde de la ciutat de Tarragona, en Pau Ricomà. Ja el tenim aquí en pantalla i també a través de l'antena de la cadena Ser el Camp de Tarragona. Alcalde, què tal, com estem? Molt bon dia, molt bé. Tot això en el matí que hem sapigut que ja és obligatori anar, jo en dic el morrio, ja d'una forma col·loquial, amb la mascareta posada pel carrer a la via pública, Doncs me n'alegro, perquè és una mesura de la qual som molt partidari. Jo crec que és una mesura de seguretat bàsica, per tant, trobo que hem tardat massa i tot en que es prengués. Donar benvinguda a la mesura i sobretot, no sé si donar la benvinguda a la possibilitat, ja farem balanç, de que Tarragona... Vaja, el president de la Generalitat vol proposar i proposa que Tarragona sigui una de les àrees, una de les ciutats de Catalunya que entri en fase 2. Estem preparats? Està preparada Tarragona per la fase 2? Seria desitjable, alcalde? Nosaltres gestionarem allò que hem de gestionar. Per tant, nosaltres ni prenem les mesures que s'han de fer perquè ens venen de dalt, però sí que el que he de dir és que la ciutat ha estat, vaja, fins ara ha estat, diguem, molt responsable, tant a la fase 0 com a la fase 1, que anem avançant, que la ciutat està seguint recuperant el pols i que, evidentment, si hem de seguir sent la primera ciutat de Catalunya que obri pas en aquesta fase 2, doncs l'obrirem amb un sentit de responsabilitat màxim i tenint en compte i valorant que cada cop la gestió és més complicada i cada cop depèn de cadascú de nosaltres encara més el que es pugui portar a terme. Però, en principi, jo crec que Tarragona, en aquest cas, ha estat a un nivell molt alt i, per tant, jo confio que entrem en fase 2 i que sapiguem fer-ho com estem fent. Està responent ja d'una forma ja indirectament, i perquè forma part de la resposta a aquesta primera pregunta, de com ve la fase 2, el balanç que també li volem demanar que ens faci de la fase 1. Com ha anat aquesta fase 1? Feia la crida a la responsabilitat dels ciutadans i les ciutadanes, feia una crida a no baixar la guàrdia i sobretot també en recorda a les persones que s'hi han deixat la pell, els sanitaris i la vida de les persones que no han sobreviscut a la Covid, no? Sí, efectivament. La fase 1, ja quan la vam enfrontar, ho vam dir molt clarament, té dues vessants. Aquesta vessant, diguem, d'il·lusió col·lectiva per poder recuperar el pols i recuperar també l'activitat econòmica, però també té aquella vessant de màxima responsabilitat. I sempre hem dit que el primer objectiu segueix sent evitar contagis. I això ho direm a la fase 1, a la fase 2 i a la fase 3. No podem sometre a la població sanitària, a aquest sector tan petit, a una nova situació d'estrès màxim com ha estat visquent. Per tant, hem de ser molt responsables. Hem de pensar que les causes, les conseqüències del contagi són terribles, ja ho sabem quines són. No volem que es morin més veïns i més gent als hospitals ni a les cases. Per tant, siguem molt conscients que encara queda molt de camí per recórrer, que estem precisament donant les primeres passes, que els hem de fer amb voluntat, amb il·lusió, però sobretot amb molta consciència de que hem de seguir evitant contagis. A partir d'aquí, bars i restaurants es queixen que han de tancar a les 11 de la nit. Demà hi ha convocada una protesta en aquest sentit, alcalde. Què els hi diem? Què en pensa de les protestes, d'aquestes reivindicacions? Bé, jo penso clarament és que l'horari de tancament és l'horari que es fixa per sortir les persones en aquesta fase d'alerta que estem ara a la fase 1. Nosaltres estem estudiant com flexibilitzar aquest horari a la fase 2, però, sisplau, que sigui tothom molt conscient del que ens estem jugant. Ara no ve d'obrir una hora més una terrassa, o dues o centenars. Ara ve de seguir sent responsables, de seguir donant una imatge de responsabilitat que penso que és la majoritària i la que ha de primar. Som molt conscients de les dificultats del sector, per això hem pres ajudes al sector, les han fet efectives i encara en farem més, però, home, jo crido la responsabilitat i a saber que seguim estant en una situació que no és ni molt menys d'absoluta alegria i llibertat. Estem en una situació d'anar caminant al bon sentit. Sisplau, no es moguem d'aquest camí. De camí ara sí donem un missatge. Si Tarragona està on està, és perquè la gent ha sigut molt responsable. Si les cafeteries i bars han pogut obrir 15 dies abans o una setmana abans que altres ciutats, és perquè fins ara tota la població les coses no bé. Siguem tots en aquesta línia. No és l'hora que cada sector miri pel seu costat sense mirar l'interès col·lectiu. L'interès col·lectiu segueix sent fer les coses molt ben fetes, donar un missatge constant de prudència i, per tant, si la normativa de les fases ens diu que fins a les 11 és l'hora que hem d'estar al carrer, ho estem. Ara entrem a fase 2, entrem en una altra dinàmica. Donem-nos 3 dies, 4 dies per preparar la fase 2, sisplau.
que siguem solidaris amb tots. Clar, per tant, ho donem bastant per fet ja, que entrarem en fase 2, doncs, alcalde? A veure, estem treballant-hi, estem tenint reunions a molts nivells. Hem creat una comissió especial per veure com gestionem ja a la fase 3, però ja, com que els temps avança molt ràpid, el tema de les platges. Estem tenint reunions fluides amb la Generalitat de com els diferents sectors s'han d'anar treballant. Per tant, no està decidit, però sembla que tot vagi cap aquí. I si ser la primera ciutat catalana, que abans ser la fase 1, la més gran, la fase 1 tenia els seus riscos, les seves responsabilitats, entrar a la fase 2 encara en té moltes més. Per tant, hem de fer les coses molt ben fetes, estem treballant perquè sigui així i, evidentment, això ho farem entre tots, perquè no és una qüestió només administrativa ni una qüestió només policial, és una qüestió que ens atany a tota la ciutat col·lectivament. Per tant, jo crec que entrem a fase 2 i si hem d'entrar ho hem de seguir fent molt bé. Sense perdre de vista, sobretot, la prudència. Tancar a les 11 de la nit no els agrada, els agradaria poder tancar més tard a restaurants i gent que fins i tot potser té terrasses. És possible que hi hagi un canvi d'horari? Se'l repensarien, alcalde? Sí, és possible la flexibilització, però sobretot és molt possible i tothom ha d'entendre una cosa molt important. El que juguem ara no són 3 dies més d'una hora més de terrasses, una hora més. El que juguem és tenir un estiu actiu, un estiu on pugui haver activitat als bars, a les terrasses, als hotels, fins i tot. I per fer això hem d'anar cremant etapes. Les etapes es cremen anant tots junts i fent coses molt ben fetes. No es cremen fent sprints ni metes volants. Per tant, tingueu-ho molt clar. L'important, sobretot, és juliol, agost, setembre. Aquí està el nostre objectiu, poder tenir obert i poder que vingui gent a Tarragona. I a més, amb aquesta perspectiva de turisme de proximitat, Tarragona, amb el seu patrimoni que té, amb l'activitat cultural que té, tenim ara mateix unes eines importantíssimes, uns grans recursos per poder combatre amb força el reduït mercat en què jugarem aquest estiu, el mercat turístic reduït. Per tant, enfoquem-ho bé, a generar riquesa allà on toca, i els moments que toca, i ara fem les coses ben fetes per poder arribar allí. Alcalde, mesures socials, ara en parlarem per fer front a la crisi. Com es treballarà per reactivar l'economia de la ciutat? Fa poc a la ciutat de Reus vam presentar, fins i tot conjuntament, equip de govern i oposició, doncs un front comú, un seguit de mesures i paquets econòmics per tal d'ajudar. Uns 4 milions damunt de la taula es posaven en diferents partides, en diferents àmbits. Aquí des de Tarragona, en quines línies s'estan treballant i si li puc demanar plans concrets, diguéssim? Bé, aquí a Tarragona el que estem fent ara mateix és fent aquesta comptabilització que estic segur que pujarà bastant més aquests diners. Però bàsicament aquí hi ha, com dic, hi ha dues bandes, dues parts. Hi ha la part d'atenció socials, jo crec que a Tarragona amb atenció social hem sigut líders, i ara ve la part de la reactivació. La reactivació, algunes mesures ja estan preses, fa molt pocs temps, ahir abans d'ahir, em sembla que era el mateix president de la Cambra de la Propietat Urbana, felicitar l'Ajuntament de Tarragona per prendre mesures innovadores per afavorir la mediació entre propietaris, entre comerciants i propietaris dels locals, per tant de poder arribar a acords i baixar el cost dels lloguers. I seguirem fent, evidentment, ajudes directes, ara estem estudiant, que no fem les ajudes perquè es puguin subministrar d'EPIs tots els establiments comercials. Estem estudiant-les perquè, evidentment, això és la fiscalització, estem a aquest punt. Però estem treballant-hi molt seriosament perquè tothom pugui obrir amb la màxima seguretat i, a més, amb suport nostre. I, evidentment, hi ha moltes més coses. Nosaltres estem molt decidits a fer des d'ara mateix una política claríssimament d'inversió pública. Moltes obres a molts llocs de Tarragona que afecten coses molt quotidianes, sobretot fetes molt de pressa, jo diria una mica allò sortir amb un tromba. Ara ens convé que els sectors industrials, els petits autònoms, tothom, pugui generar oportunitats de treball. I des d'aquest punt, la inversió pública de Tarragona, ja us dic jo, que serà molt alta. Mesures socials per fer front a la crisi, alcalde Ricomà, a la pobresa. S'estan multiplicant els ajuts per part de les entitats socials que no donen acoll, com se sol dir. Estan treballant també en aquesta direcció de parar el cop a nivell social, no? del que està passant. Sí, efectivament, i a més he de dir que des de l'IMS la coordinació amb el tercer sector ha sigut molt bona. Aquí hem fet coses
que al seu dia van ser pioneres, com el fet de poder tenir persones sense sostre a pavelló del Serrallo, a més amb el seu dinar, amb el seu sopar, amb serveis, dutxes, etc. Vaja, un acomodament mínimament digne, no? I han donat més de 1.000 targetes Moneder perquè vam entendre, i també vam ser les primeres ciutats, vam entendre que més enllà de l'ajuda alimentària que es pot donar d'altres maneres, la targeta de Moneder, en primer que res, garanteix que sigui la mateixa persona la que pugui triar quins productes compra, si es vol frescos, si vol uns, si vol uns altres. I això ho fa amb absoluta discreció. Per tant, no estigmatitzem a ningú que necessiti la mateixa ajuda alimentària. Jo crec que són unes línies importantíssimes i, evidentment, l'atenció directa del servei de voluntaris també mateix de més de 1.000 casos, situacions molt diferents, des de tractament psicològic fins a persones que necessitaven poder arribar a menjar a casa seva i fins a tot gent que necessitava que algú li tragués el seu gos a passejar, no? Que en alguns casos també s'ha pogut donar. És la societat civil com s'acaba, no? Com s'acaba movent, com acaba estructurant aquelles xarxes de suport del principi que al final des de l'Ajuntament es va tenir la molt bona pensada de dir, escolta, centralitzem-ho nosaltres, i també va fer que les persones que rebien aquests serveis hi tinguessin més confiança sabent que hi havia un Ajuntament de Tarragona al darrere vigilant que tot es fes d'una forma correcta. Tarragona, aquests dies hem parlat amb Magí Saritjol, s'hauria d'estar fent la Tarraco Viva, no anem per aquí, però sí que ens vam citar que la pròxima entrevista, la pròxima entrevista, si ens veiem fora i amb el sol i a tocar ferro. Dic, doncs mira, de tocar en ferro veuríem la platja, d'aquí ve la pregunta, no? Tarragona té platges i la pregunta que es fa molta gent, ja l'hem fet, ja veig que també, escolta, quan es podrà anar a la platja, com es podrà anar a la platja, com estan preparant el retorn de la ciutadania a la platja, alcalde? Sí, a veure, la platja, en teoria, amb el gust, diguem, més o menys normal, o sigui, poder jaure i poder banyar-te, és una cosa prevista a la fase 3. 3. La fase 3 està d'aquí... Tranquil·litat, Tranquil·litat. No massa, perquè està d'aquí 2 setmanes, a fase 3 ja. Hosti, doncs... El tema és aquest, que dilluns entrem a fase 2, si tot va bé, i si seguim fent bé i no fem cap cosa mal feta, podem entrar en 2 setmanes més a fase 3. Ahir mateix va constituir ja una reunió tècnica, un comitè tècnic que hi participa molta gent. Protecció Civil, la Guàrdia Urbana, empresa de transport, empresa de neteja, informàtica, perquè podria ser que haguéssim d'actuar segurament en aplicacions informàtiques per tema d'aforaments de les platges, i alguns altres departaments, enginyeria, etc. Estem dissenyant en pocs dies, però de manera ja molt continuada, com afrontarem aquesta anada a la platja. És un tema que totes les ciutats de la costa es troben, cadascuna té les seves especificitats. Hi ha algunes que tenen les platges caletes molt tancades que costa molt poc controlar, altres que nosaltres tenim platges bastant grans, amb moltes entrades, que tenen difícil control, però vaja, el que intentarem és que la gent vagi a la platja i evidentment que hi puguin anar amb tota la seguretat, i estem treballant per això, perquè nosaltres hem de, d'una banda, afavorir, i a més soc absolutament partidari, perquè és un recurs natural meravellós, que la gent pugui anar a la platja, però alhora hem de donar seguretat a tothom. Hem de saber que a la platja ha d'haver una normativa, unes normes, segurament uns asseguraments màxims, i amb això s'hi està treballant molt seriosament, perquè no és un tema fàcil de gestionar i és un tema que és imprescindible abordar. Per una ciutat com la nostra, jo diria que el principal canal d'esbarjo és la platja, a l'estiu. I allà estarà, i molta gent que té ganes d'anar-hi, ja, la veritat. Escolta'm, dit això... Jo mateix, m'ho moro de ganes. Sí, soc un fanàtic de la platja. Sí, potser és un d'aquells espais que tens al mar i més, després de tants dies de confinament, és potser el que ens donarà molta sensació de més llibertat, potser física, d'espai i de poder respirar. Però el primer bany serà espectacular. No? Penso jo. I tant. Escolti, hi haurà canvis en l'urbanisme de la ciutat, per dir-ho d'alguna manera, per tal de complir o de garantir les mesures de seguretat? Home, jo no dic d'anar posant mampars a cada cantonada, no? Però no sé si es contemplen algun tipus de mesures especials que ens puguin canviar, no sé si la fesomia o potser la manera de circular per la ciutat. Bé, la ciutat és la que és, està conformada per només. I algú diu, que aquesta ciutat potser no està preparada per una situació de normalitat, d'aquesta nova normalitat. Bueno,
és la que és, la part alta és la que és, els carrers per baix són els que són, les distàncies i les mides dels voreres són el que són. Però sí que, evidentment, normes, com la norma de circular per la dreta de manera habitual, l'han posat ja, diguem, a prova durant aquests dies i ha funcionat, jo crec que molt bé, la gent és molt conscient, per tant, evitarem molt més contactes, però que, a més, aprofitarem per seguir treballant en una línia que ja volíem. D'una banda, guanyar espai pels vianants, o sigui, seguirem treballant molt decididament perquè allò que a vegades se'n parla sigui efectiu durant aquest mandat, poder tenir amplis espais per vianants i també per, sobretot, pacificar el trànsit de cotxes. Jo crec que tots hem vist que a la ciutat amb menys cotxes, menys contaminació és molt millor i ja tirem endavant la normativa de que la ciutat 30 per hora, menys alguns carrers troncals per algunes raons especials, la majoria de la ciutat de Tarragona se'n podran circular a 30 per hora. Això és un avantatge mediambiental, però també és una gran seguretat. Un dels nostres objectius és acabar amb els atropellaments en aquesta ciutat i és molt possible que d'aquesta manera els atropellaments greus, evidentment, els reduïm, ens agradaria molt a zero, però si no és a zero ens va costar molt. El nostre objectiu ha de ser aquest. Alcalde, justament m'explicaven que al principi de les 2 setmanes de confinament, les 2-3... Escolta, no hi havia tant ningú als carrers de Tarragona com que a la Rambla Nova, a la banda de dalt, més a tocar a la zona del Mirador, i teníem gavines que anàvem fent la vida allà, havien tornat o s'havien instal·lat. Bé, ha sigut bastant recurrent, no? Gavines, en altres llocs porcs senglars... Jo crec que pues sí, hi ha una fauna que s'ha acostat més a la ciutat, al centre. Bé, és un efecte, suposo, de menys contaminació, menys presència humana, etc. Bé, en general, ens agradaria que la convivència entre persones i animals fos més natural i més normal. En aquesta línia es penso que hem de treballar, és a dir, no que... Si els animals se senten segurs perquè estan a la ciutat, doncs sembla perfecte i s'han de tractar bé i cuidar-los. Però vaja, tot això serà també, ja ho anem veient, quan tornem a la vida normal. Si la vida normal, aquesta nova normalitat serà o no massa diferent de la que teníem fins ara. Sí, això de la nova normalitat cada vegada la trobo menys normal, per allò que no s'assembla res al que coneixíem. Però escolti'm, miri, la crisi sanitària, el que estem vivint, fa perillar. Li consta si fa perillar la inversió prevista pel nou hospital de Joan 23, alcalde? No, al contrari. Jo crec que les coses que s'ha vist és que fa falta, és necessari, que a més era un compromís anterior, és un compromís de la Generalitat. El vicepresident Pere Aragonès va estar aquí la setmana passada, ho va reformar, hi haurà Joan 23, per tant, això està totalment assegurat i, sincerament, quan sobretot algun partit polític genera un escepticisme sobre aquest tema, em sembla absolutament irresponsable i negatiu, perquè si una cosa té inversió en la ciutat i, a més, portarà beneficis, serà, evidentment, aquest hospital que tindrà un paper central importantíssim a la regió sanitària. Perquè l'altra cosa que hem après en aquesta crisi és que la gestió de la regió sanitària en el seu conjunt es pot fer bé, es pot fer molt bé, i per tant jo crec que el futur de la nostra zona és un hospital com el nostre, que sigui central, que sigui de referència, però, evidentment, tenir en compte altres realitats sanitàries de la zona. I ha de ser així, perquè som una àrea metropolitana amb moltes ciutats més o menys mitjanes, grans, una prop de l'altra, i o gestionem d'una manera conjunta o senzillament perdrem molta qualitat o un màxim nivell sanitari. L'altre problema és que els ciutadans de Tarragona i de tot el camp de Tarragona tenen les millors prestacions en salut. Tindria més sentit que mai era una àrea metropolitana del Camp de Tarragona, donant les circumstàncies. Vull dir, si tornéssim a tenir una pandèmia, espero que d'aquí molts anys o que mai més, però vaja, no sé si ha permès visualitzar que seria ideal tenir algun tipus de recursos mancomunats, així d'entrada. Sí, jo crec que cada vegada hi ha menys gent que ho nega, això. Hi ha cosa que és molt normal, que dintre d'aquesta situació cada municipi, evidentment, vulgui conservar el seu pes, que això és evident i és lògic, no? Però, més enllà d'això, està clar que avui en dia la relació entre on vius, on treballes, on passes les estones que tu vols, etc., la gent tria indiferentment qualsevol punt d'aquesta zona. Per tant, els moviments són continus i generals.
dit així, una cosa bàsica, òbvia, que hem de millorar són la connectivitat de transport públic. Això és el bàsic, però no només això. I, de fet, els serveis mancomunitats funcionen i un servei mancomunat que ha funcionat molt bé és precisament el de residus. Hem rebut residus d'altres zones, hem pogut rebre residus sanitaris perquè les zones no hi cabien i s'ha fet una gestió molt eficient de tot això. I això és una mancomunitat que agrupa 8 ajuntaments de Camp de Tarragona i ha actuat de manera, jo crec, molt bé. I crec que hi ha molt de camí per córrer i que l'hem de córrer per força, perquè és absolutament indispensable que tinguem aquesta visió, perquè al segle XXI, per moltíssimes raons, no se'n pot tenir una altra. Alcalde, justament aquests dies ja fa un any de les municipals, unes municipals en què, vaja, a través de pactes, converses, bueno, va ser una mica de thriller, com va anar tot plegat. Com recorda aquells dies? Déu-n'hi-do com va anar tot allò, Va ser molt bonic. Jo, sincerament, em semblava que feia 1000 anys, no? Perquè ja ni me'n recordava. És que ha passat de tot, És que ens ha passat de tot aquí, Ha passat de totes. Però vaja, ara aquests dies repassant, jo que no repassant, jo que el Facebook te recorda imatges, te recorda moments d'aquella època. Sí, hace un año. Hace un año, no? I, ostres, i m'ho miro, evidentment, amb molta il·lusió, molt de carinyo, perquè vist en perspectiva, ostres, era molt difícil el que vam fer, no? I tampoc era una cosa nova, no? Hi ha una cosa que els companys de partit saben, i que és, com a 3 mesos abans de les eleccions, jo vaig agafar les xerrades i els vaig dir, si dona aquests resultats, i entre aquest bloc no fan 14, tindrem l'alcaldia. I llavors tothom es va quedar com il·lusionat perquè per primera vegada es va semblar que era possible, no? I bueno, va passar el que vam predir, per pèls, evidentment. Sí. I així de bonica, les coses que no costen no són boniques. Sí. I la veritat és que a Tarragona necessitava un canvi, i això està claríssim, estava al carrer, era una cosa que es palpava, que necessitava. I fruit d'aquesta necessitat, doncs va sortir aquest suport institucional per poder fer el nou Ajuntament. Un any molt intens, oi? Un any molt intens. Incident a la química al maig, després van tenir l'explosió d'Icoxe, la sentència del 14S, després les riuades del Francolí. Portem un mig any, sobretot un mig any especialment molt intens, Sí, riuada del Francolí, després també el problema de l'amfiteatre, que és important. Sí, senyor. La canonada de l'aigua del Cat, de l'aigua de l'Ebre, que vam estar un cap de setmana patint, perquè aquest tema potser es va viure menys al carrer, però nosaltres sí que ho vam patir amb tanta intensitat. Però vaja, vull dir, a veure, el que ha viscut un gran estrès no som nosaltres, sinó que ha sigut la ciutat. La ciutat ha viscut un estrès molt important en aquest any, perquè això es viu col·lectivament. Però la ciutat ha sortit molt bé. Jo crec que ara, malgrat totes les dificultats, jo crec que hi ha més sentit de cohesió, d'autoestima i de sentiment mutu que fa un temps. I jo crec que això és perquè hem tingut una sèrie de proves que entre tots estem portant força bé, entre tots. Abans que la Covid-19 s'ho endués tot per endavant, es parlava d'eleccions al Parlament de Catalunya de cara al setembre, de cara a la tardor. Com està tot això? Com es veu i com es viu, com es respira des d'una alcaldia liderada per Esquerra aquí a Tarragona i mirant al Parlament, a la Generalitat? Jo, en sèrio, jo diré alguna cosa que no sé si és el que hauria de dir o no és el que hauria de dir, però això és alta política. I això és una cosa que si m'entens. Jo, en sèrio, m'apassiona tant el que estem fent aquí a Tarragona, que jugarem el que diguin que hem de jugar, però sincerament, tot el meu esforç, interès, il·lusió està en el dia a dia d'aquí i en sèrio, vull dir, tinc el xip una mica canviat. Sí, segurament, fins i tot, ara faré la confessió, sent militant, t'hi mires molt més aquestes coses, no? Del partit, aquí, allà, què fa, què deixa... Ara, sincerament, penso que faran el que han de fer, perquè en saben molt,
però el meu interès està absolutament dedicat a Tarragona i penso poc en això. Ja ho dic jo l'alta política aquests dies on l'he vist precisament és els ajuntaments, perquè el que he vist a la Generalitat i a Madrid no sé jo com definir-ho davant d'una crisi d'aquesta envergadura que no només afectava el nostre país sinó en el seu conjunt, no? Llavors hem vist molta política però massa potser pel que tocava i per la situació que estàvem vivint i estem vivint i no sé en quin nivell situar-la i deixem ser prudent. Escolti, Madrid, Esquerra havien pactat amb Pedro Sánchez, ara sembla que no, ara sembla que sí. Amb quins ulls ho va mirant tots aquests moviments que estan passant a Madrid amb Pedro Sánchez i Esquerra, alcalde? Bé, jo crec que d'aquests dies hi havia una cosa que l'Esquerra posava damunt de la taula que a mi serà molt important. I a més va ser una reivindicació que va començar a aquesta ciutat. Es va fer gran. Era el tema de poder disposar als ajuntaments dels seus romanents de l'any anterior. Que per Tarragona suposaven 6,6 milions d'euros que no es van gastar, que la llei ens obliga a avançar crèdit, que em sembla una mica absurd quan hem de fer un munt de necessitats tan socials com de reactivació. I aquest és un dels punts que estava posant Esquerra en aquesta situació ara mateix de negociació amb el PSOE. Per tant, aquest punt sí que m'interessa moltíssim. M'interessa molt i penso que tots els ajuntaments i al final, en conseqüència, tots els ciutadans, que els ajuntaments puguin disposar d'aquests recursos. Perquè el que sí que és veritat és que les institucions, i tant el govern de Madrid com el de Barcelona, amb tots els respectes, jo estic seguríssim que fan tot el que poden. També tenen una capacitat molt més gran que la nostra a gestionar. En inputs segur que venen de molt més llocs. Però també és veritat que les reaccions immediates les tenim als ajuntaments. Més enllà de les línies d'avals i moltes coses, etc., que la gent tingui sostre, que la gent tingui menjar a la nevera, que la gent pugui obrir el comerç, que aquestes taxes que paga puguem condonar-les, puguem buscar la manera de que no. Aquestes coses les fem als ajuntaments i per això necessitem musculatura. I crec que en general, no el nostre, sinó que en general la gent té més bona opinió dels ajuntaments ara mateix que les institucions. També és cert que nosaltres, no sé, crec que som de reacció molt més ràpida perquè tenim temes molt més concrets, no? Home, ens hem estalviat una batalla de campanars, també, Per part nostra no deixa de ser també una mica complexa gestionar o interpretar el que diu cada vegada el govern central, perquè cada vegada que hi ha un canvi de fase, o sense canvi de fase, ens trobem que dissabte o diumenge a la tarda moltes vegades surten les normatives per la setmana següent. I clar, i el dilluns hem d'aplicar moltes vegades unes normes que tenim 4 hores per poder acabar d'interpretar. I això no ens ho posa gaire fàcil, però vaja, això estem treballant. Sí. La carta als Reis, que jo espero que hi arribem sense tota aquesta història encara engegada, no? Però seria que, per favor, publiquin abans o com a mínim facin-se arribar les instruccions amb més previsió, no? Sí, efectivament, perquè precisament ara estem pendents que 2/1 hi hagi una compareixença del conseller d'Educació, perquè sembla que també amb ell hem canviat les normes de joc i també s'ha d'adaptar a una norma de joc diferent. Sí. D'un moment o altre també s'haurem d'adaptar nosaltres. I clar, les decisions que es prenen són moltes i la capacitat de reacció ha de ser molt ràpida, perquè els terminis són molt curts. Alcalde Ricomà, li agraïm moltíssim que hagi atès aquesta ràdio, vídeo, entrevista, conferència. Moltíssimes gràcies i vaja, seguirem conversant, que amb vostè crec que és la tercera vegada que coincidim en aquest format i li agraïm moltíssim la disponibilitat que sempre té per anar prenent el pols de tot plegat. Moltíssimes gràcies. Molt bé, ha sigut un plaer.